Què fan, tio aquell? Una torrada. Torren sobrassades, llengonissos, botifarrons, xua. És bona la xua. Pot ser bona. Ara te donen el pescul. I ara, Guillem, te mostraré la meva llengonissa, si vols. Venim a ballar, les nostres estornies. Venim a ballar, el ball de Sant Xarapel. Venim a ballar, les nostres estornies. Venim a ballar, el ball de Sant Xarapel. No passis pena. Jo no la tenc tan grossa. Pot pensar... A que això? La me van ficar jo quan era petit. Me van ficar pescul.